gràcies perquè us interessa un tema com aquest, no? Que a vegades que ho viu bé, geogràficament parlant, de la nostra circumferència territorial. Nosaltres, com vam dir la campanya, sobre la plataforma ciutadana en defensa de les terres del Sénia, ens vam constituir fa uns 10 anys, com a conseqüència dels impactes mediambientals i paisatgístics, principalment del projecte Castor de magatzematge de gas. Aquest projecte va sortir publicat un 2 d'agost de 2007 en un petit fragment del Boletí Oficial de l'Estat que publicava que era la sol·licitud de concessió d'explotació de l'almacenament subterrani de gas natural en aigües del mar Mediterrani frente a les costes de Castellón. És a dir, no dia res més. La gent no sabia ben bé què era i quan realment vam conèixer l'impacte que suposava per al conjunt del nostre territori, nosaltres estem situats al sud mateix de la província de Tarragona, però aquest projecte va situar al nord de la província de Castelló, en la qual limitem, que és Vinaròs. Per tant, els efectes col·laterals eren molt més i són molt més importants per als municipis catalans que per als municipis del nord de Castelló, en aquest cas. Bueno, ara us explicarem una miqueta, entrant en detall, en què consisteix aquest projecte. Com veieu aquí, aquí està ja la ubicació. Aquí veieu que hi ha una zona que limita. Ulldecona és un dels municipis també situats més propers a la planta d'operacions. Aquí teniu el gasoducte, hi ha una planta terrestre d'operacions que està marcada amb un cercle verd i aquesta planta d'operacions connecta amb un gasoducte que va amb la plataforma marítima. La planta terrestre d'operacions, com us he dit, està situada a la ciutat del municipi de Vinaròs, però el nucli en si queda molt més a banda, queda molt més apartat del que són altres municipis, com puguem ser, en aquest cas, Alcanar o Ulldecona. En aquest cas, per explicar-vos una miqueta què és el projecte Castor, per aquells que no conegueu molt, aquest projecte, de fet, va començar el 1996, quan estava de ministre d'Indústria, Piqué. El projecte, posteriorment, es va incloure en la planificació energètica, que era una franja d'un període del 2005 al 2011. Hem publicat el programa de Salvados, no sé si ho vau veure, però es va adjudicar a Escal UGS el 17 de maig del 2008. Aquest projecte, com us he dit, consta de tres parts. Una part terrestre, el gasoducte, que uneix les dues plantes, en aquest cas la planta terrestre i la marítima. I la marítima era utilitzada antigament per l'empresa Shell per extraure petroli. Per tant, a la planta marítima hi ha petroli amb molts milions de barrils de petroli. El projecte Castor, de fet, aprofita aquest antic pou petrolífer. El pou es troba ubicat, perquè fa a la zona marítima, a la cavitat marítima, a uns 21 quilòmetres de la costa de Vinaròs, i el pou en si, que és la profunditat, està a uns 1.750 metres. És el depòsit, de fet, més important d'Espanya, de magatzematge de gas, i també dels més grans d'Europa. El procés d'injecció i extracció de gas consisteix realment en agafar el gas natural de la xarxa bàsica, les canonades transporten aquest gas, s'emmagatzem a la planta al mar, i després del mar ve a terra i s'injecta al magatzem terrestre, que finalment es distribueix a través de la xarxa de l'Estat. Aquí teniu una mostra, una imatge, de com està format el que és la plataforma marítima. Veu aquí també els pous de la plataforma marina, baixen un seguit de pous. Aquests pous fan cap al jaciment on està emmagatzemat el gas, que també està mesclat amb el petroli de l'antiga activitat de la Shell. Això finalment se transporta a través del gasoducte a la planta terrestre a través d'un sistema que és d'injecció i extracció. És a dir, l'empresa el que fa en això és injectar el gas quan està barat i l'exporta o el ven quan està car. Per tant, és un negoci molt bo per a una empresa. Aquí la problemàtica potser que hi ha és que, a diferència d'altres jaciments o d'altres cavitats, aquí també hi ha petroli. I aquest petroli té una sèrie de compostos volàtils, com els sulfítrics, sofres, que fan que això s'hagi de depurar. Aquest procés de depuració dels contaminants es fa a través de l'atmosfera. A través, va directe a la planta terrestre ho trau i ho depura. Aquí juga la planta terrestre, és competència de la Generalitat Valenciana, perquè està dins la Comunitat Valenciana, la qual cosa aquí tenim una doble problemàtica. No estem parlant de casa nostra, nosaltres no tenim competències, en aquest cas parlo de la Generalitat de Catalunya, no té competències a la Generalitat Valenciana, però s'ha fet de manera que l'impacte el rebem els municipis que estem situats a Catalunya i els beneficis, sempre com passa, sempre no, doncs el rebem sobretot els municipis que aparten més la contaminació del seu propi nucli urbà.
Després passarem a explicar-vos, el company Abel i jo us explicaran una miqueta també aquesta mescla de roca, gas i aigua, perquè de fet ja és una barreja i és una sèrie de pressions. Aquí, com veu, la capacitat del magatzem és d'un bilió de metres cúbics i de fet això realment se va fer per abastar a les rajoleres de Castelló quan era el boom de la immobiliària i el boom de l'edificació. Aquí teniu també més o menys un gràfic en què podem veure els pous, les distàncies aproximades, és un gasoducte, jo dic, d'uns 30 quilòmetres. Consta de 13 pous, aquests pous se foraden al març, ja estaven fets quan l'antiga Shell, dels anys 78 o 70, la Shell finalment ho va deixar perquè ja no li sortia rentable extraure el petroli que quedava. I aquesta empresa, UGS, el que va fer va ser aprofitar aquesta concessió i suposem també que el que volia era aprofitar el petroli que quedava dins el jaciment per a fer negoci, a banda del negoci propi que era extraure, injectar i extraure el gas. Aquí la part de sota veu també l'onada sísmica. Això us ho explicarem després, però bueno, espero que vegueu també la magnitud dels terratrèmols que van passar al setembre de l'any 2013 que ens van fer tremolar, no únicament les terres del sud de la província de Tarragona, sinó també molts municipis de la província de Castelló. Ara parlarem una miqueta què diu l'estudi d'impacte ambiental que presenta l'empresa. La Generalitat Valenciana, perquè la planta terrestre està a la zona de l'afectació valenciana, va declarar aquesta activitat com a potencialment contaminant. La superfície que ocupa, perquè la planta, de fet, la planta terrestre ja està construïda, són de 277.727 metres quadrats, que es diu pronte. No sé això quants de camps de futbol deu ser, però és molt gran. El que és la taxa d'emissió de contaminants per venteig a l'extracció són de 25.700 tones de CO2 a l'any. Després estan distribuïdes també en la fase d'injecció i extracció. Aquí veu també doncs, el que són les tonelades a l'any. I la generació anual de residus perillosos, és una aproximació o una previsió que fa l'empresa a través del seu estudi d'impacte ambiental, és de 2.000 tones aproximadament a l'any. Quan diuen aproximadament ja sabem que és molt més que aproximadament i que bueno, l'estudi d'impacte ambiental sempre és a la baixa. Quan fa l'empresa un estudi d'impacte ambiental, en aquest cas, el que no vol és explicar tot el que pot contaminar, en una activitat com aquesta potencialment contaminant. La classificació que tenia l'empresa era de productor de residus perillosos. Aquí tenim els principals contaminants derivats de l'activitat. Hi ha diòxid de sofre, de carboni, partícules, compostos orgànics volàtils, nitrògens, etc. Parlem també de concentracions elevades de metalls. Un dels casos que més ens va cridar l'atenció va ser quan parlava l'empresa el seu estudi d'impacte ambiental de concentracions elevades de mercuri. De fet, la contesta de l'empresa, l'explicació de l'empresa que donava resposta en aquest sentit al que ell considerava que era un error de laboratori, nosaltres vam presentar al·legacions i vam demanar que ens expliquessin què volia dir concentracions elevades de mercuri. La resposta va ser que podia ser un error de laboratori i no es va contestar res més. Després també tenim, com podeu veure, les àrees diferents, el que són les plantes d'operacions, les superfícies, s'havien d'arrencar en aquest cas més de 10.000 cítrics. La nostra zona és una zona on està principalment la base econòmica és el conreu de cítrics. També hi ha zones d'agricultura ecològica que es podien veure afectades per aquesta expulsió de contaminants de la planta i de fet no hi ha cap estudi d'impacte sobre el que és el territori, el conjunt del territori i la base econòmica de, no, en aquest cas, que era l'extracció o la talada dels cítrics. Tenim una àrea de desbrossament de 223.000 metres quadrats i també després estan totes les zones de servituds forçoses, que això tampoc no s'ha acabat de compensar als propietaris dels terrenys, perquè marquen unes zones de servituds importants en les quals tota aquella franja no es pot conrear absolutament res i és com una imposició, no?, que fa l'empresa a través de l'Estat. Aquí també tenim un número de camions que, bueno, que en aquest moment ja no circulen perquè de fet l'activitat està paralitzada i el volum de metres quadrats de terra vegetal que necessitaven per a la construcció inicialment d'un heliport i també del pàrquing. L'estudi d'impacte ambiental que va presentar l'empresa no tenia cap impacte ni sever ni crític. Com podeu veure, tot és positiu, compatible i moderat. És a dir, una activitat potencialment contaminant. Tenim els nostres dubtes que tot sigui
moderable i compatible. Però bueno, això és el que va presentar l'empresa. Com veu aquí, tot és compatible en totes les accions i en la major, part d'activitats de la planta no significatiu. De fet, quan van presentar negacions davant de l'Estat, l'empresa concessionària ens va dir que no teníem que tindre cap timor per cap explosió, accidents o possibles fugues de gas. De fet, no hi ha cap pla d'emergència actualment. La situació del projecte, actual, bueno, tenim un real decret llei, si vos recordeu, va haver molta polèmica quan l'Estat va publicar aquest real decret llei. Els reals decrets llei són per urgència, els fa el govern per urgència i se salten molts de tràmits als quals estarien obligats si no fos un real decret llei. Aquest real decret llei adoptava mesures urgents en relació amb el sistema gasista, però principalment ordenava la indemnització a l'empresa concessionària Escalú GS. Escalú GS era la concessionària inicialment, però després va entrar al joc, va entrar dins de l'accionariat ACS, que és l'empresa presidida per Florentino Pérez. De fet, el Prat de Terrestre porta el nom del seu germà, Ignacio Pérez. En aquest real decret llei se va decretar la hibernació de les instal·lacions. No sabem en aquests moments què pensa fer l'Estat en quant a l'activitat, en quant a la continuïtat o no. Va assignar a una societat semipública el manteniment de les instal·lacions, que és Enagas Transporte, que és qui fa el manteniment, però sobretot el que ha fet l'empresa que fa la inertització del gasoducte, que és, per dir-ho d'alguna manera, treure el gas que hi havia, perquè de fet l'activitat tenia una llicència provisional de posar en marxa. Aquesta empresa, curiosament, és semipública, és a dir, l'Estat hi participa en un percentatge molt petit. Enagas Transport, com ja us dic, s'ha encarregat i s'encarrega actualment d'aquesta hibernació i del manteniment de les instal·lacions. I finalment també s'ha encarregat, per ordre de l'Estat, de gestionar la compensació econòmica a través de les entitats bancàries, i això ho fa, curiosament, sense que li suposi un deute o una pèrdua als seus balanços, és a dir, aquesta indemnització que paga ni l'Estat la carrega als seus pressupostos generals, ni tampoc l'empresa de gas transport l'assumeix com a deute o com a pèrdua, sinó que la carrega sempre en nom de tercers. Els tercers som els ciutadans i som cadascú de nosaltres. És a dir, gestionen un deute sense que ells assumisquen cap tipus de responsabilitat econòmica. Per tant, els pressupostos se descompensen i els balanços hi ha pèrdues. El Tribunal Suprem, pensem que és un aspecte important a destacar, va avalar una sentència de l'Audiència Nacional l'any 2013. Aquesta sentència anul·lava una resolució que s'havia publicat anys atrás, el 2009, de la Secretaria d'Estat de Canvi Climàtic. En aquesta resolució s'acordava, la Secretaria de l'Estat s'acordava la innecessarietat de fer un estudi d'impacte ambiental del tram superior de connexió en el magatzem subterrani de gas. Això va provocar la desestimació dels recursos de cassació que van interposar davant de l'Administració General de l'Estat, Enagas, per la seva part, que és Escalú GS, perquè això volia dir que l'anul·lació d'aquest tram provocava o podia provocar l'anul·lació de tot el tram, de tot el que és el projecte. És a dir, nosaltres vam presentar al·legacions, concretament aquesta va ser arran d'un recurs judicial que va presentar una de les empreses de Vinaròs que tenia una major superfície de conreus cítrics i que, per la qual li passava el gasoducte. Aquesta empresa, Riocenia, va presentar aquest recurs davant dels diferents òrgans judicials i finalment va guanyar la sentència, va guanyar el recurs. Nosaltres sempre havíem dit, i també ho va fer Riocenia, que el projecte s'estava fraccionant en diferents trams per evitar l'estudi d'impacte ambiental en el seu conjunt. És un fraccionament, en aquest cas, que el que intentava era no considerar l'efecte acumulatiu dels impactes. D'aquesta manera, donava més carta blanca a l'empresa per fer les seues obres i també l'Estat accelerava tota la tramitació del procediment i deixava més indefensos als ciutadans que veien com aquests trams s'anaven executant sense la mínima garantia, sense comptar tampoc en el parer de la gent del territori, que és que pensem que realment coneix la magnitud i els impactes mediambientals més importants. Ha de tindre en compte també que el gasoducte passa vorejant al costat mateix del que és la desembocadura del riu Sénia. El riu Sénia limita també les dues comunitats autònomes i per tant hi ha una afectació directa
no únicament sobre la província de Castelló, que és Generalitat Valenciana, sinó també sobre Tarragona i concretament el municipi d'Alcanar, en la qual limita. Això no es va tindre en compte. La Generalitat de Catalunya en diverses ocasions va emetre informes demanant que es fes un estudi sismològic, que es demanés un estudi sismològic perquè era una activitat que podia provocar terratrèmols. Fins i tot l'Observatori de l'Ebre l'any 2005 va emetre un informe que consta a la documentació en la fase d'estudi d'impacte ambiental, que és la fase més important de qualsevol projecte d'aquesta magnitud. En aquest cas, l'associació de la qual formem part vam presentar al·legacions, vam dir que volíem saber i volíem també estar tranquils perquè no sabíem o no teníem la suficient seguretat d'aquesta activitat no provoqués terratrèmols. L'empresa ens va tatxar d'alarmistes, ens va dir que no teníem raó, que això només ho fèiem perquè la gent ne parlés. Bueno, doncs suposo que és el que passa en aquest tipus de projectes, en la qual bueno, l'empresa també juga en la conscienciació ciutadana i en que és un projecte bo, és un projecte que no provocava cap impacte ambiental i que l'impacte de fet seria molt positiu per al conjunt del territori. També després, l'any 2014, el jutjat contenciós administratiu de Castelló va anul·lar un acord de l'Ajuntament de Vinaròs, de la Junta de Govern Local, va anul·lar la llicència d'obres de la planta terrestre d'operacions. Això per a nosaltres va ser molt important, perquè a més d'haver un tram de connexió anul·lat, que és com qui va per una via de tren i s'anul·la una part de la via, el tren no pot passar. En aquest cas també el fet de que en un juzgat que també hagi anul·lat la llicència d'obres volia dir que les coses no únicament s'havien fet malament, sinó que l'Estat havia consentit que s'haguessin fet malament. La llicència d'obres que es va donar va superar les densitats màximes permeses pel mateix Ajuntament de Vinaròs pel seu planejament urbanístic. I a més, no únicament això, sinó que aquesta planta terrestre se va ubicar no en una zona industrial, sinó en una zona agrícola, en la qual cosa l'Ajuntament de Vinaròs havia provocat o havia causat un benefici implícit per a l'empresa. També es va fer una declaració a favor d'aquesta empresa i perquè tenim constàncies que tant l'Escal UGS, la concessionària, com l'Ajuntament de Vinaròs s'han personat en aquest procediment contra aquesta anul·lació de la llicència d'obres. Per què? Pues suposem que perquè Escal UGS, en aquest cas, és l'empresa perjudicada, però implícitament també ho és l'Ajuntament de Vinaròs, que finalment, si això arriba a una instància superior, el més segur és que Escal UGS pagui contra l'Ajuntament de Vinaròs perquè li ha donat una llicència, sigui nul·la o no, i l'Ajuntament haurà d'indemnitzar l'empresa. Tot això que ha provocat? Ha provocat un fraccionament del projecte per evitar precisament l'avaluació de l'impacte ambiental en el seu conjunt, del que és totes les parts del projecte Castor. Finalment, el juzgat d'instrucció de Vinaròs, que és la part més recent, ha obert diligències preliminars a una vintena de directius de l'empresa Escal UGS, així com els tècnics del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, que van tramitar tot el procediment. I l'acusació, en aquest cas, que s'ha fet ha sigut per presumpte delicte ecològic i mediambiental. Per què aquesta acusació? Quan nosaltres vam presentar les al·legacions en la fase d'avaluació de l'estudi d'impacte ambiental, vam posar de manifest la necessitat de fer un informe que precisament avalués tot aquest impacte i sobretot el que és l'aspecte sísmic. El projecte Castor sabia que estava situat damunt d'una falla i aquesta falla tenia un risc perquè hi havia uns moviments d'injecció i extracció. L'empresa ens va contestar a través de la subdelegació del govern de Castelló i ens va dir que no teníem raó i que érem uns alarmistes i que no es faria cap tipus d'estudi. Això finalment el juzgat d'instrucció ho ha portat a tràmit i l'acusació ve sobretot a través d'aquesta declaració que fa l'empresa i que és un dels pocs documents que ens contesten en la qual cosa en aquest moment estan en aquestes diligències preliminars. Bueno, per què aquest projecte es troba en aquest moment paralitzat o hivernat? El mes de setembre de 2013, l'empresa Escal UGS feia unes proves d'injecció de gas, que és la planta marítima, perquè tenia el compromís de l'Estat, el Ministeri d'Indústria, que si feia aquestes proves d'injecció i sortien bé, l'empresa ja podia operar. Durant aquestes proves d'injecció, que l'empresa tenia la llicència provisional, no la definitiva, se van provocar més d'un milió de terratrèmols a la zona, en intensitats força importants. N'hi va haver una, per exemple, que va ser de 4,2 en l'escala de Richter, que vam notar moltes poblacions, inclús
molt a prop de Barcelona, també es va notar el moviment. Des de la plataforma, tan pront van ser els moviments sísmics, va deixar de funcionar per ordre del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, que va dictar un ordre de paralització. Posteriorment, el Ministeri va demanar un seguit d'informes i un temps després se van emetre els informes per part de l'Institut Geogràfic Nacional i també per l'ICME, que és l'Institut Geològic i Miner d'Espanya. Aquests dos informes van arribar a conclusió de que hi havia hagut una relació directa entre la injecció de gas i els terratrèmols. De fet, l'estudi va localitzar una falla de la cavitat marítima molt a prop, que no estava cartografiada per l'empresa Escalugs, el seu estudi d'impacte ambiental, i fins i tot la va bautitzar com a falla Castor. Aquesta falla no es va tenir en compte en cap moment en l'estudi o en l'informe d'impacte ambiental que va fer l'empresa per determinar la perillositat del projecte. El Ministeri d'Indústria, finalment, suposem que per pressions, va encarregar un nou informe. No estava content amb els informes que li havien fet des d'institucions espanyoles, que estan sobradament reconegudes, però suposem que com no li acabava d'agradar el que diria l'informe, li va encarregar un altre. Aquest tercer informe se va encarregar al MIT. I finalment, fa ja poc temps, el MIT va fer un informe en el qual constatava la relació de causalitat entre els terratrèmols i l'activitat gasística del Castor, però deixava d'alguna manera també la porta oberta perquè es pogués continuar injectant molt a poc. Aquesta lentitud de la injecció, el que pensem, és que no surt rentable econòmicament per a cap empresa. És a dir, si s'injecta a poc, el període d'injecció s'allarga molt més, i el període d'extracció també, en la qual cosa no resulta una activitat econòmicament rentable. Però, en aquest moment, el que tenim són tres informes damunt la taula i una hibernació del projecte que no sé jurídicament com se pot qualificar una hibernació, si és que existeix. Aquí teniu, només perquè ho vegueu a grosso modo, el que és l'accionariat que va entrar a jugar en tot el que és el projecte Castor. Veieu aquí tot el conglomerat d'accionariats, començant per Escal, per una empresa que és la inicial, la que va constituir el projecte Castor, la que va d'alguna manera posar-lo en marxa, que és Dandy Energy, és una empresa americana. I després també a la banda esquerra, com veieu, estan ja totes les empreses, que és ACS, que té un capital majoritari. En l'accionariat va entre la Corporació Financiera Alba, Alcor i altres empreses com la Banca Marc. A banda dreta veu que és Enagas, quan assumís també aquesta explotació i finalment el manteniment de l'activitat, de la hibernació de l'activitat i diferents caixes d'estalvis que van avalar aquest projecte. De fet, un aspecte important és que l'UGS no va acreditar mai la seva solvència ni econòmica, ni professional, ni tècnica. Tot això ho havia d'haver acreditat a l'hora de demanar aquesta concessió en caràcter previ a l'atorgament. L'UGS, de fet, no havia fet mai cap activitat d'emmagatzematge subterrani de gas ni d'hidrocarburs, per tant, no tenia cap experiència, i tampoc havia exercit cap activitat a través de cap tercera empresa. No tenia cap soci, amb una participació superior al 25% del capital social, que això és el que determina la normativa, que hagués exercit també aquest tipus d'activitats. El primer que es demana en una concessió d'aquesta envergadura és que hi hagi experiència. No tenia tampoc ni maquinària pròpia, ni material, ni equips tècnics propis, ni cedits per explotar un jaciment d'aquest tipus. I a més, aquesta empresa, curiosament, l'any 2005, únicament tenia un treballador. L'any 2006 en tenia dos, i l'any 2007, quan li van donar la concessió per part de l'Estat, en tenia sis. Per tant, tot el que han anat fent han sigut tot a través d'empreses subcontractades. En la qual cosa, la magnitud de la tragèdia ha sigut doblement important. Aquí teniu res com a tall d'exemple, els pics de terratrèmols que van ser l'any 2013. Com veieu, l'estudi d'impacte ambiental Escal no havia apreciat raons per incloure l'estudi de freqüència sísmica. Aquí teniu els diferents dies, injeccions i els pics. Aquí també teniu la injecció de gas que feia l'empresa, que és coincident en els pics més importants de terratrèmols, i que realment l'empresa va dir que l'impacte sobre la ciutadania no pot ser més favorable,
Això tenim raó, a veure, ho va ser, però per a ells també, que van cobrar una indemnització per a l'Ordre de Grècia. I finalment, bueno, el que és el projecte, què podem dir? Que és interès públic o que és activitat especulativa? Realment per nosaltres pensem que és una activitat especulativa. Quan el que és l'activitat, l'Estat la indemnitza en cas de dol o negligència, diu molt tant de l'administració com de l'empresa que fa l'obra, que en aquest cas bueno, doncs ho va fer malament. És una indemnització finalment de 1.350 milions a pagar durant 30 anys, és a dir, l'any 2044 possiblement l'acabem de pagar i molt possiblement seran més que aquests 2.400 milions d'euros, perquè parlem d'un interès del 4,27% anual. Hi ha un finançament europeu. Aquest projecte es va finançar a través d'un paquet denominat Project Bond, va ser el primer projecte que la Unió Europea va finançar. Escala UGS va assegurar als inversors que tenien garantit el retorn de la inversió. Realment era així perquè qui era l'avalista no era tant l'empresa com si era el govern espanyol. I l'altre grup d'inversions finalment va invertir uns 300 milions d'euros en una línia de liquiditat d'uns 200 milions. Les actuacions que tenim, bueno, que estan en tràmit en aquests moments són davant del defensor del poble d'Espanyol, també tenim davant del síndic de Greuges de Catalunya, tenim actualment una denúncia davant la Comissió Europea perquè considerem que la indemnització és una ajuda d'estat encoberta, que això és una infracció del Tractat de la Unió Europea, és una subvenció realment perquè l'empresa no hagués fet el que ha fet, és a dir, no hagués pagat als inversors si detrás no hagués tingut la vaga estatal. També tenim una petició plantejada davant del Parlament de Peticions, del Parlament Europeu, i vam comparèixer l'any passat, i davant del Banc Europeu d'Inversions per aquest finançament. També tenim una actualment davant la Defensora del Poble Europeu contra el Banc Europeu d'Inversions, precisament, i finalment una altra, que és l'última que han fet, presentada davant del Tribunal de Cuentas per demanar una auditoria econòmica dels comptes d'aquest projecte i del que s'ha fet. I com a conclusions, ja acabem, nosaltres pensem que s'ha fet molt per part de la ciutadania. Tenim moltes actuacions que realment la gent les ha valorat i unes d'aquestes ha sigut, primerament vam obligar les administracions públiques a pensar que no tot està bé. És a dir, vam obligar-les a la traducció en castellà d'un projecte que venia traduït un 10% únicament al castellà. Vam demanar que es traduís perquè tota la resta de documentació estava en anglès, no mos van voler traduir, van tornar a presentar al·legacions i finalment mos van traduir una part més important, però n'hi ha una altra que fins ara, que sapiguem, s'ha continuat mantenint en anglès, perquè mos diuen que no érem especialistes i que no ho entendríem. Se va fer un replantejament de la ubicació de la planta terrestre l'any 2007, se va canviar la ubicació, se va apartar més del nucli d'Alcanar. Vam recollir en una primera campanya 7.012 firmes en un cap de setmana, l'any 2007. Aquestes 7.012 firmes se van acabar convertint en més de 16.000 firmes que van portar a Brussel·les davant la Comissió Europea. Vam aconseguir que s'eliminés una rampa de 150 metres de ciment que connectava el gasoducte en la plataforma marítima per l'impacte ambiental que provocava. I també vam aconseguir la instal·lació de sismògrafs per a saber realment a què ens podíem atendre en aquest projecte d'aquesta falta de rigor i d'aquesta falta de responsabilitat per part de l'administració de l'Estat. Vam aconseguir també l'eliminació de dues línies de molt alta tensió que s'incloïen en l'estudi d'impacte ambiental i l'eliminació de l'heliport que l'empresa pretenia fer quan vam demanar que es fes un estudi d'impacte ambiental separat només perquè feia l'impacte de l'heliport, l'impacte ambiental de l'heliport. Vam aconseguir, a través de la pressió ciutadana, un canvi del concepte del gasoducte terrestre i la reducció de totes les servituds. I realment, bueno, què vol dir? En aquest moment, què hem aconseguit? Jo penso que parlo també en nom del company, ja per acabar, que tot això ha servit perquè la gent surti al carrer, que hagi sortit al carrer per denunciar la manera de com no s'han de fer les coses. Que quan la gent sent el nom del projecte Castor, sàpiga la magnitud del desastre i el despilfarro de diners públics que s'ha fet en tot això. I que tothom ho conegui. De la necessitat de les administracions també i de l'obligació que pensem que tenen d'escoltar la gent del territori perquè som la que millor coneixem la nostra pròpia realitat. Els recursos ambientals, hem de tindre-ho molt clar cada vegada més, no són il·limitats. I a cop de talonari no s'hi val fer-ho tot. Els nostres recursos energètics, mediambientals, hídrics, ecològics, no són infinits. Si la gent fa al·legacions no és per fer la punyeta a l'administració ni perquè vulgui posar pals a les rodes, sinó per demanar que les coses, quan se fan, que es facin bé. La necessitat de preservació del patrimoni col·lectiu no és cap fal·làcia ni és una utopia.
Pensem que hem d'estar tots compromesos, al 100%, perquè és molt important per a tots, per als d'avui, però també per als de demà. El nostre clan, durant tots aquests anys, que són 10 anys, que es diu molt pronte, ha sigut, el nostre lema és no ho volem. Però, per contra, sí que volem millors inversions al nostre territori. Volem inversions productives que no ens abullonen de nuclears, de projectes faraònics, com ha sigut el projecte Castor, que no creen barrers artificials on no n'hi ha hagut mai, que respecten el nostre medi ambient, que ens escolten, perquè també és patrimoni de tots, és patrimoni col·lectiu, i que de vegades, ni que sigui de vegades, l'administració faci les coses bé i s'esforça per fer-les millor. I la veritat és que tot això, després de tants anys de dir que no ho volem, això com us ho diem, això sí que ho volem. Volem tot això i volem sobretot que hi hagi i que s'assumisquin les responsabilitats quan se fa una obra d'aquesta envergadura i quan surtin les coses malament. Que no haguem de ser ciutadans els que paguem els plats trencats de beneficis externs, de beneficis d'empreses privades i d'un estat que realment gira la cara quan la gent del territori li diu mira, escolta, aquí hi ha un problema. Només és això. Moltes gràcies.